El pressupost de 2012 se va aprovar amb una xifra prevista d'execució de despeses, eh, igual que d'ingressos, de 385 milions d'euros, quasi 385 milions d'euros. S'ha executat en un 92,74%. Per tant, s'ha executat 367 milions d'euros. Això suposa un estalvi per a l'Ajuntament de 28 milions d'euros, un estalvi de 7,26%. És un pressupost que liquida amb equilibri i per això el valoram positivament. Això permet no haver de rectificar els pressuposts del 2013. També hem de dir que no suposarà un increment de l'endeutament de l'Ajuntament. La baixada dels ingressos prevists es va compensar amb una reducció de despeses a l'Ajuntament, en els organismes autònoms i també a les empreses municipals. Per tant, va ser important aquesta reacció i dir que no tenir dèficit en el 2012, tenir aquesta situació d'equilibri pressupostari, evita futures pujades d'impostos.